Hola, amics! Avui us vull parlar del AIS. Què és el AIS? És el Sistema d'Identificació Automàtica, per les seves segles en anglès. És un sistema que el que et permet és enviar dates i informació per radiofreqüència i rebre dates i informació d'uns altres vaixells. Quines dates? Doncs, per exemple, la posició, la velocitat, el nom, el call sign, el número MMSI, les dimensions, el rumb, etc etc. D'aquesta manera pots saber, el teu plotter fins i tot pots veure a on són els altres vaixells referents al teu i cap a on es mouen. Funciona similar a un radar, però amb molta més informació. El radar només t'envia com ombres de que hi ha alguna cosa ahí, però no et diu què és. El AIS et diu què és i com s'anomenen. Llavors els pots cridar per ràdio. Ells et poden cridar a tu. Molt interessant. Jo crec que és essencial. El que va passar és que al meu vaixell anterior, Maguera, vaig instal·lar un de molt bo, no me'n recordo de la marca, però era molt bo. Se comunicava amb wifi, amb el meu tablet, i podia veure tot ho podia veure el meu tablet amb Navionics. Totes les dates, era un equip fantàstic, però era molt car. Em va costar unes 800 lliures. Llavors, quan vaig vendre el meu bot i vaig comprar aquest, vaig fer comparacions amb els dos i, bé, és el que passa, oi? Que quan compres alguna cosa, de vegades el que diu l'anunci no és exactament el que et ve. Llavors, això ho trobes després. Aquest vaixell, en teoria, tenia AIS. Llavors, no vaig treure l'AIS del meu altre vaixell i ho vaig vendre amb ell. Quan vaig agafar aquest vaixell, em vaig donar compte que l'AIS que tenia només era un receptor. Llavors no era un emissor. Què significa això? Que sí, podia veure els altres vaixells, però ells no em podien veure a mi. És una opció més barata i està bé, perquè molta gent ho té, pots veure els altres vaixells, però no, ningú et pot veure a ti i no és el que jo volia. A mi m'interessava que em poguessin veure. Vull creuar el Canal del Nord, vull creuar el Mar d'Irlanda, hi ha molt de tràfic, molts ferris, no vull ser invisible, vull anar al Clyde, molts ferris allà, vull que em puguin veure. Però era massa car i acabava de comprar aquest vaixell, no podia afrontar més despeses. Potser tinc que canviar l'antena, potser tinc que canviar el cable, no ho sé. Llavors vaig trobar una solució molt més barata. Gràcies al nostre amic de Low Cost Sailor, que és un youtuber espanyol que és fantàstic, sempre troba les solucions més barates per als vaixells. Ell va recomanar instal·lar aquest AIS xinès i és el que vaig instal·lar. Instal·lar, dic? No tens que instal·lar res, només tens que posar-lo. És un detector de xarxes. Aquí el tinc aquí. Tinc aquest elàstic per poder posar-ho en qualsevol lloc. Això és un detector de xarxes. I què fa? Fa exactament el mateix que qualsevol altre AIS. No puc trobar cap falla. Val que posaré un de bo més endavant. Estic segur que ho faré. Però per ara estic fent servir aquest i no trobo cap problema. Això ve amb un cable. Vaig demanar la versió del Regne Unit i em van enviar aquesta europea, però me la van enviar amb aquest adaptador. Llavors està bé. I així és com carregues la bateria. Treus això d'aquí, connectes el cable, ho connectes a la corrent i així és com carregues. Què transmeteix? Bé, ara t'ensenyaré. Això ve... Bé, si compres això, hauries de comprar el cable de programació o trobar un amic que tingui el cable de programació. I amb el cable de programació pots connectar això al teu computer i llavors pots canviar quan vulguis i els cops que vulguis, no com els cars que has d'enviar a la fàbrica. Quan vulguis pots canviar el número de MMSI, el call sign del teu vaixell, el nom del teu vaixell, el que vulguis. Pots fer el que vulguis i quan ho programes i ho tens i ho encens, comença a enviar la teva posició, la teva data, el teu nom, el teu MMSI, tot. Estic segur que hi ha gent que dirà que això no és legal, bé. M'has de dir per què, perquè no és legal, perquè això el que fa és el que fa qualsevol altre AIS.
Bé, aquest és el cable de programació. Això és un USB, ho poses al computer. Això... I això ho enxufes aquí, i això a l'ordinador, i ja està. I funcionarà amb el programa que t'has de baixar del link que deixaré a la descripció. Primer baixa't el programa del link que deixo a la descripció i quan ho tinguis, obre l'aplicació. Et sortirà una finestra amb uns números predeterminats, perquè no està connectat a res. Aquests números, el primer és el MMSI, que és el Marine Mobile Service Identity. Aquest número el trobaràs a la teva llicència de ràdio. Per descomptat, necessites una llicència de ràdio per fer això. Si no, sí que és il·legal. Llavors pots posar el nom del teu vaixell i després pots seleccionar el temps de transmissió. Després la informació extendida. Resumint, primer l'MMSI, que surt de la teva llicència de ràdio, llavors el nom del teu vaixell, selecciona el temps de transmissió que vulguis i llavors el ship and cargo. Què és el ship and cargo? El ship and cargo és el tipus de vaixell i ho pots seleccionar d'una llista de la qual deixaré un enllaç a la descripció. Jo vaig posar el 36, vaixell de vela, o el 37, vaixell de plaer, no me'n recordo bé. Aquí tens els altres tipus de vaixells que hi ha. Selecciona el teu tipus. Següent acció és el call sign. El call sign també ve a la teva llicència de ràdio. Després ve el vendor number, que et diu el nivell de bateria que tens. I els punts de referència, que en realitat és com entres les dimensions del teu vaixell i on col·locaràs l'AIS. A són els metres des de la proa, B, els metres des de la popa, C, els metres des de babord i D, els metres des d'estribord, on posaràs el teu AIS, més o menys. Llavors vaig a connectar el meu per ensenyar-te amb un exemple. Quan li dones a read, llegeix el que està connectat. Quan li dones a write, programes els nous datos. Ara pots veure, ja m'he connectat, aquest és el meu MMSI number, el nom del meu vaixell, he posat 30 segons, la més baixa, per la transmissió, el ship and cargo pots 36, vaixell de vela, el call sign, la meva bateria està a 49% de capacitat i les meves dimensions, que al final les sumes, si veus, em donen 11 per 4, que és el que me deixa el meu vaixell. Bé, ara ja saps el que has de fer. I què et costa? Està per unes 60 lliures a eBay i fins i tot menys a AliExpress. I és un transpondedor, Val, això és un transpondedor només. No rep cap senyal. Això és per un cas com el meu, que jo ja puc rebre la senyal, però no puc emitir cap senyal. Llavors, tinc aquest transpondedor. L'únic problema que he trobat, que encara no he trobat solució, però estic segur que hi ha una solució, però encara no he donat amb la solució, és que el meu plotter em veu a mi mateix i llavors no reconeix que sóc jo i em dona l'alarma a tota hora de col·lisió, perquè veu que és un vaixell a prop. Llavors tinc que desconnectar l'alarma sonora. Però per el tipus de navegació que jo faig, que és costal per la costa, hi ha molt tràfic, sempre hi ha algú a la roda que està mirant el plotter, sempre hi ha algú pendent, perquè nosaltres no anem de nit, no dormim mentre el vaixell està en marxa, no fem aquest tipus de navegació. Si tinguessis que creuar l'Atlàntic, sí, et recomanaria que agafessis alguna cosa millor o que solucionis aquest problema. Però per al tipus de navegació que fem nosaltres, això és perfecte. Si creus que no, sisplau, digue'm per què. M'has de dir per què. Quines són les avantatges? Això era les desavantatges, però quines són les avantatges? Bé, això té la seva pròpia bateria i el seu propi GPS. Llavors, si tot es para al vaixell, si tot deixa de funcionar, això continua funcionant, continua emitint la meva senyal. Té la seva pròpia antena, és impermeable, simplement ho poso amb aquest elàstic, a un pal que tinc detrás, amb una càmera, el poso allà i ja està. Pots posar a qualsevol lloc. Ho pots posar amb una drissa, pujar-ho a dalt al pal, si vols més senyal. Com ho dic, té la seva pròpia bateria, només el connectes rodant aquest botó, ja està connectat, ara està emitint la meva posició. És impermeable. Si tinc que saltar
al vaixell salvavides, si tinc que abandonar el meu vaixell, això m'ho porto amb mi i està emitint la meva posició. És perfecte. Llavors, quin és el problema? 60 lliures. El detector de xarxes, deixaré el link a la descripció perquè ho puguis comprar. Si tens algun problema i el vols instal·lar... Bé, si estàs a prop de Bangor, no compris el cable. Jo el tinc, Et puc ajudar a programar-ho i ensenyar-te com ho faig, però no me'n recordo quan el cable costava unes 14 lliures, em sembla. Llavors, pots programar-lo quan vulguis. Com et dic, tindré un de bo en el futur. Estic segur que ho faré, però ho estic deixant perquè això està fent la feina. I vaig ensenyar-te ara a on el poso. Mira, normalment el poso aquí, en aquest pòster, i ara mateix està transmetint la posició. Llavors, ho pots posar on vulguis. El puc posar més a dalt, el puc posar més a baix. Quan més a dalt millor, esclar. I ara anem a veure amb el Marine Traffic si està transmitint la meva posició. Marine Traffic és una aplicació que et pots baixar per Android o per iPhone. Bé, anem a veure si hi ha algun vaixell Stena Superfast i aquí Stena, per exemple, aquest Stena Forwarder. És un cargo, és classe A. Llavors està fent una velocitat de 18 nusos amb 2. Pots veure l'MMS number, la posició, el rumb, 336. Et diu el vent i la direcció del vent, la temperatura, on està. Hi ha algunes fotos també, la gent posa fotos dels vaixells. Però el vaixell està transmitint la velocitat i la posició. A veure si veiem Marisa, perquè en teoria està transmitint... Aquí està, Marisa. Gran Bretanya. Llavors jo ho veig amb ell em veu a mi. Aquí tenim Marisa, que és classe B. Fa 2 minuts que ha enviat aquesta informació. Estem parats, zero velocitat, zero, que estem parats. El rumb, que no és real, perquè com que estem parats no detecta el rumb. No tinc sensor. Et diu també el vent, la direcció del vent a la zona, classe B, el meu MMSI number, el call sync, tot. Les mesures, tot, i algunes fotos que hi ha. Llavors aquesta Marisa, anem a comparar amb una altra classe B. Valkyria, per exemple. A veure si hi ha alguna diferència. Aquest va emetre fa 20 hores i té el mateix, la posició, classe B, velocitat 0, però està amarrat. El rumb, que ja heu vist que no és real, perquè està així girat. Call sync, tot. Anem a mirar una altra, l'Aila. L'Aila, amb fotos de l'Aila, també Bangor, Sailing Vessel, les fotos, el class B, el número MMSI, el call sync, la velocitat 0, perquè no es mou, el rumb, que tampoc és real, no hi ha cap diferència, no veig res. A veure, Saltilàs tenen un canal de YouTube molt gran. A veure, diuen que són de Carrie Fergus, les fotos, class B, el número MMSI, el call sync, no hi ha cap diferència, class B, velocitat 0, posició, tot igual. El mateix que transmeteix el meu equip, i aquests són equips potents, equips valuosos probablement. Anem a comparar amb Marisa un altre cop, per estar segurs que no hi ha cap diferència, res, no pots distingir les meves mesures, el call sync, el MMSI, la velocitat, class B, tot igual. Exactament el mateix. Se m'oblidava, la bateria. Algú em va preguntar quan duraven les bateries. Bé, no ho sé, però hi ha una manera d'averiguar-ho. Si ho he posat al vídeo abans, sembla, et pots saber el nivell de bateria que tens, però en aquest cas t'has de connectar a l'ordinador. Ara, jo l'he deixat encès durant 5 dies, tota la setmana, perquè me n'oblidava. Marxava cap a casa i el deixava encès, me n'oblidava. I ho deixava tota la setmana i tornava al cap de setmana després i encara tenia un 30% de bateria. Havia estat emitint durant 5 dies sense problemes. Això està fet per deixar-ho al mar, amb una xarxa, i enviar la posició de la xarxa, i llavors el pescador arriba amb el vaixell de pesca i troba la xarxa.
És per lo que està dissenyat. Em sembla que és il·legal fer-ho servir aquí, en aquest país, per lo que està dissenyat realment, per trobar xarxes. No es pot servir per això, però no és il·legal enviar la teva posició i la teva velocitat, i això és el que estic fent. Estic enviant la meva posició i la meva velocitat per AIS. Llavors és legal. Aquí ho tens. Bé, espero que us hagi entretingut aquest vídeo. I per davant de tot, no vull dir que això és millor que un equip debidament homologat i instal·lat connectat al plotter. Això no és el que estic dient. No és el que dic. El que dic és que no n'hi ha excusa per no transmetre la teva posició. Això és barat, és fàcil i tothom ho pot tenir. Fins i tot si no tens el receptor, jo crec que és important enviar la teva posició perquè els únics problemes que potser els altres assumeixen que els pots veure i no els pots veure. Però encara i tot, estàs enviant la teva posició, ells et poden cridar per ràdio perquè veuen el teu nom i si veuen que estàs en col·lisió amb ells, et poden cridar per la ràdio i tractar d'evitar una col·lisió, per descomptat, perquè poden veure tota la informació. Llavors, és barat, és important, i tothom ho pot tenir. De tota manera, en el futur jo posaré un depò al vaixell, però fins i tot llavors encara guardaré aquest perquè, ja dic, si tot para al vaixell, si tot deixa de funcionar, encara puc emetre la meva posició i si tinc que saltar a la llanxa salvavida, m'ho emporto amb mi. Llavors, és un bon equip. Ho recomano. Merci. Moltes gràcies, amics, per ser-hi i per la vostra atenció. He intentat reduir l'episodi d'avui el més possible, però si us ha quedat algun dubte o necessiteu ajuda, no dubteu en contactar-me. Seria un plaer poder ajudar. I per descomptat, si us ha agradat, sisplau, compartiu-lo i subscriviu-vos al canal. Això m'ajuda moltíssim. Fins aviat, amics!